El concert està dividit en dues parts, tot i que el títol és La consagració de la primavera, com a títol genèric, però la primera part és on hi ha l'obra de La consagració de la primavera, que és d'Stravinsky, Igor Stravinsky. És una de les obres més importants de la història de la música. El que passa que avui la tocarem amb la versió d'un piano a quatre mans, perquè la versió que s'ha fet més, evidentment, cèlebre és la versió de gran orquestra. I si la toquem és per un motiu molt particular, i és perquè aquest any se celebra el centenari de l'estrena d'aquesta obra, que va ser un centenari, bueno, que va ser una estrena espectacular, perquè la gent va reaccionar molt malament, va haver un gran escàndol, es van pagar, bueno, hi ha tota una llarga llista d'anècdotes sobre aquella estrena, molt cèlebre a París. I arran d'aquest centenari, doncs, hem pensat que seria una bona manera de posar una altra vegada en circulació aquesta obra en la versió de quatre mans, que és una versió que va fer el propi Stravinsky. Per tant, no estem tocant un arranjament, sinó una versió del mateix compositor de l'obra. Segurament el que més frapant de la peça és el vigor rítmic, sobretot. És una peça molt salvatge, molt primitiva, podríem dir, basada, però, en cants populars russos. Per tant, és una obra, tampoc diríem llenguatge massa estrany, entre cometes, sinó que és un llenguatge molt propi, molt arrelat a la terra, a la pròpia naturalesa de l'home. I és una obra realment molt, molt espectacular d'escoltar. A la segona part toquem tres obres. La primera, una obra de Schubert, probablement la més important que va escriure a quatre mans, segur, i una de les obres més importants de la literatura per quatre mans, que és la Fantasia en fa menor, una obra que va escriure al final de la seva vida, poques setmanes abans de morir, i que té el gran contrast amb la primera obra de la primera part, que és una obra molt lírica, molt melòdica. Com a contrast amb la primera, ens va semblar bona elecció. I després continuem amb danses de Dvořák, dos danses de Dvořák i dos danses de Moskowski. De manera que lliguem una mica amb el principi, perquè la consagració és un ballet pensat per la dansa, i acabem també amb una selecció de danses. Per tancar una mica el cercle.